Muy buenos días, muchísimas gracias a todos los compañeros de la prensa que ya estáis conectados y que vais a escuchar en primicia y en directo las principales conclusiones del índice Manpower Group de perspectivas del mercado del empleo, especial Cataluña, para 2022 y 2023, dos años por delante, que ya os adelanto, como la propia carátula decía, que viene con novedades, viene con positivas noticias, incluso un día antes de que se hagan públicas los datos de afiliación por el Ministerio. Mi nombre es María Sánchez, hoy seré la encargada de poner en contacto, de poneros en contacto a vosotros con los portavoces de Manpower Group que nos acompañan esta mañana, porque, como veis, seguimos en formato remoto para este tipo de encuentros, aunque esperamos que este año, y esperemos que además pronto, podamos vernos en persona. Nos acompañan ya desde Cataluña el profesor Josep Olivé, catedrático emérito de Economía Aplicada de la Universidad Autónoma de Barcelona y desde hace 20 años autor de todos los análisis de Manpower Group. Muchísimas gracias, profesor, por acompañarnos y por dedicarnos esta hora. Gracias, profesor. Y nos acompaña también, en este caso desde Madrid, Francisco Ribeiro, que es el Country Manager de Manpower Group España, a quien doy también muchísimas gracias por acompañarnos. A ambos les tendremos al término de la presentación, que como viene siendo habitual, será íntegramente en catalán. No obstante, atenderemos cuestiones tanto en castellano como en catalán, indistintamente. Y para ello, os quiero recordar, compañeros, que tenéis disponibles ya el chat donde estáis vinculados, donde estáis siguiendo la sesión. No tardéis, no esperéis al final de la presentación para formular vuestras cuestiones. Iremos transmitiéndolas con estricto orden de llegada. Y si alguno, por supuesto, os conocemos y sabemos que queréis a lo mejor levantar la mano y formular directamente vosotros las cuestiones, simplemente dejad la mención en el chat y el equipo técnico que nos acompaña hoy aquí en Madrid podrá daros salida al aire, como suele decirse, para que podáis hacer esa interlocución vosotros directamente, bien al profesor Josep Olivé, bien a Francisco Ribeiro. Sin más, arrancamos. Os dejo en primer lugar con Francisco Ribeiro, Country Manager de Manpower Group España. Millones de gracias, Francisco. Buenos días, gracias, María. Gracias a todos por nos acompañarnos este evento de hoy, aunque sea de manera virtual. Quiero dar los buenos días al profesor José Oliver y los buenos días a todos los elementos de la prensa que están con nosotros. Bueno, nosotros empezamos el año presentando la nueva edición de nuestro índice Manpower Group, centrado en la evolución de aquello que es el comportamiento del mercado o de empleo en 2022 y 2023. Dejarme también referir que nuestro índice, como María ha salientado, leva monitorizando el comportamiento de empleo en los últimos 20 años en España. Seguramente es de los estudios periódicos y más longevos del panorama nacional. Esto nos da una margen de robustez y de confiabilidad en aquello que presentamos, ¿no? Ahora, entrando directamente en el evento, nosotros consideramos que 2022 es el año del empleo. Esto por dos circunstancias. Una, por aquella que conocemos del inicio del año, que es la reforma laboral, y otro por los datos que nosotros manejamos de previsiones. Cuanto a reforma laboral, consideramos que la reforma laboral deja en manifiesto cuatro puntos claramente enfocados en el tema del empleo. El primer punto es la necesidad de una gestión mucho más profesional de la carrera de las personas. El segundo punto tiene que ver con upskilling y reskilling, que es imperativo si queremos incrementar la empleabilidad del empleo. Y más, es un factor crítico en términos de competitividad tanto de las organizaciones como a nivel de país. Tercero punto, y también debido al contexto de la propia reforma, creemos que las empresas y organizaciones van a necesitar de expertos en la gestión integral de su flexibilidad, más que nunca. Y último, también nos deja claro que hay un aumento en la penalización por un mal uso de la temporalidad. En términos conceptuales, entendemos que a reforma laboral no es algo a corto plazo, es algo más a longo plazo, por lo menos tiene esa visión, en que claramente, o por lo menos, volviendo mismo, conceptualmente, tenemos que ver en la práctica, claramente procura una mayor profesionalización del individuo por forma a ser más competitivos, tanto en términos organizacionales como a nivel de país, ¿no?
Pero bueno, esto ahora lo tenemos que ver bajando y ver en el día a día cómo se va a comportar. Entrando directamente en Windows y los datos que iremos hoy manejar y a presentar, antes de entrar, me gustaría dejar también como referencia, yo creo que el profesor irá a hacer mención de esto, los datos que manejamos son dentro de un contexto macroeconómico y microeconómico, esto es, a nivel global y a nivel de España, de aquello que conocemos hoy. Ya iremos ver en los próximos meses qué tipo de desarrollo irá a ocurrir, ¿no? Otra situación también tiene a ver que cómo los planes de recuperación o de transformación y resiliencia van a impactar en términos de del propio país y de las propias organizaciones. Todavía no tenemos claro qué efectos van a surgir y qué efectos van a causar, digamos, en la parte organizacional del país. Y por último, pues aparte de la propia la pandemia que hoy por hoy nos está afectando, pues iremos ver qué tipo de comportamiento irá a tener este año y el próximo año. Pero manejando esos datos, manejando los datos de, como María ha mencionado, de la publicación del propio gobierno, las expectativas de empleo que prácticamente de trimestre a trimestre han superado expectativas de aquello que se estaba mencionando. Creemos también que dentro de un o dos días, las nuevas declaraciones sobre el comportamiento de empleo en España, todo indica que va a estar por encima de las expectativas que estaban. Entonces, colocando todo esto, nos lleva a creer que los datos que manejamos son datos bastante confiables y datos que nos presentan pues, de una forma bastante positiva. Dicho esto, pues el propio estudio, y el profesor entrará en más en detalle, lo que nos dice es que España va a crear más de 1 millón de empleos en los próximos 10 años, en que nos va a llevar a tasas de empleo entre un 11% y un 13%, en que nos lleva a cifras históricas de 2007, prácticamente antes de la crisis financiera de 2008. Estaríamos en cifras récord históricas. Bueno, mismo, parece una mensaje optimista, pero yo, más que optimismo, creo que es una mensaje bastante creíble y bastante positiva con todo aquello que hoy manejamos en términos de datos. Pero para explicar esto de forma más detallada y para explicar cómo es que todos esos datos se llega a esta conclusión, pues yo creo que el profesor José Oliver, sin duda, es la persona que nos puede dar esta visión detallista que necesitamos. Profesor. Muchas gracias, Francisco. Bien, en primer lugar, voldria agrair a Manpower y a el seu country manager Francisco Ribeiro i a Maria Vargas, la directora de comunicació, en fi, permetre'm estar aquí amb tots vosaltres per presentar-vos el que són les previsions de creixement de l'ocupació a Catalunya en el context més general del que comentava Francisco Ribeiro fa un moment sobre el que esperem per al conjunt espanyol per aquest bienni 2022-2023. Com deia també Francisco, és cert que estem en un món incert, valgui la redundància, i per tant que les previsions, sempre aquest és el cas, però aquest probablement més que en altres moments, totes les previsions, i aquestes per descomptat dic, estan condicionades a la informació disponible i a les expectatives d'aquesta informació disponibles en el moment en què es fan aquestes previsions, que les vam acabar pràcticament fa 15-20 dies, a finals de desembre, amb tota la informació que hi havia en aquells moments. I dit això, és cert, i no vull deixar-ho d'empatitzar, que hi ha riscos tant a la baixa, per descomptat, que podem créixer una mica menys del que poden les previsions en aquests moments apunten, com a l'alça, pot ser superior. A la baixa, en fi, el context internacional, especialment de tipus d'interès als Estats Units, que ha començat a tenir alguns efectes negatius sobre les cotitzacions dels principals índexs de les tecnològiques americanes. Això pot frenar una mica el creixement dels Estats Units i, per tant, indirectament afectar-nos a nosaltres. El mateix pot estar passant per motius diferents en el cas de Xina, per la pandèmia, perquè han hagut de tornar a prendre mesures molt dràstiques d'acord amb el seu esquema de casos zero. També és cert que la inflació pot acabar sent més duradora i més persistent, més alta del que probablement fa poques setmanes es postulava. Caldrà veure què passa en aquest segon
semestre, i finalment les condicions geopolítiques no se'ls escaparà, que no són gens favorables, especialment amb la tensió que hi ha en aquests moments a l'est d'Europa. Per tant, qualsevol d'aquestes sorpreses o fenòmens que no podem preveure, certament el seu impacte, si es produeix i és un impacte potent, doncs, afectarà aquestes previsions. Al mateix temps, hi pot haver-hi sorpreses positives. La primera, per mi, és que dintre de l'optimisme que comentarem ara, jo el vull relativitzar posant-lo en relació amb el que hem fet a 2021. 2021 ja ha acabat, i demà surt l'EPA, veurem què fa el quart trimestre, però en tot cas la meva expectativa és que haurem recuperat tota l'ocupació que s'havia perdut en 2020 i, per tant, que tornem a estar en línia amb 2019 i que, per tant, enllaçaria amb aquella llarga etapa d'expansió 2013-2019 que després comentaré més aprofundidament. Per tant, no és un canvi de rasant, és una continuació d'un procés que el 2021 ja va ser molt potent. En segon lloc, i això també ho ha comentat Francisco Ribeiro, no sabem exactament quin serà l'impacte dels Next Generation sobre l'ocupació. El que sí que sabem són que les expectatives de creixement que totes les organitzacions internacionals apunten per a Espanya, ahir va sortir el Fons Monetari Internacional fa unes setmanes, les de la Comissió Europea o les de l'OCDE apunten a que Espanya creixerà força per sobre de la mitjana dels països de l'àrea de l'euro i per sobre del 5%. Per tant, quan un veu un creixement del PIB que pot estar al voltant del 5,5% o el 5,8% o el 5,3%, en fi, entre el 5 i el 6, i el creixement que veurem, que apareix als models matemàtics que utilitzem, és del 3 i escaig, bueno, ja són xifres perfectament raonables i inclús diria que és un creixement de l'ocupació moderat per lo que s'espera que sigui el del propi PIB. I per descomptat té una sorpresa positiva, podria ser el que sembla que s'està consolidant, que és el final de la pandèmia, ojalà sigui així, i que, per tant, si a partir de la primavera, en certa mesura, s'estén a tota Europa, com sembla que s'està produint, un relaxament general de les mesures de restricció de moviments i de control de les activitats individuals, podem tenir uns mesos turístics més potents del que a finals del 2021 podíem esperar quan en aquell moment l'Omicron començava a manifestar-se amb prou força. Per tant, estarem atents, com deia Francisco, irem revisant les previsions, com fem sempre, a mesura que les sorpreses es manifestin. La meva expectativa és que el nostre escenari és un escenari central. És a dir, ni considera millores molt més importants, ni considera baixades molt més substancials, però caldrà veure-ho. Aquest escenari central, abans d'entrar en la presentació de les dades, permeteu-me destacar la filosofia del mateix. El que surt d'aquestes previsions és, diguem-ho així, és un retorn al model de creixement ocupacional que vam tenir entre 2013 i 2019, que va ser molt exitós en el cas de Catalunya i també d'Espanya. I després del xoc de la Covid del 2020, com he dit abans, el 2021 ha reabsorbit la totalitat de l'ocupació perduda i, per raons sectorials que comentarem, bàsicament de recuperació dels serveis personals, això hauria d'enllaçar amb més força amb el que va ser 2019 i perllongar-se fins a 2023. Per tant, aquesta és la filosofia de retorn a la normalitat del creixement ocupacional previ a la Covid. Reforça aquesta visió el fet que les mateixes previsions de la Comissió Europea, les de novembre, apunten a un creixement de l'ocupació a temps sencer, que no és exactament la que us explicarem a continuació, per a Espanya, que dobla el creixement de la Unió. Per la Unió considera un creixement al voltant de l'1,3% anual en aquests dos anys, per nosaltres, per Espanya en el seu conjunt, considerava o considera un 2,6%. Bé, aquest diferencial a favor d'Espanya amb creixement de l'ocupació amb les fases de recuperació és estàndard, ho hem fet sempre, ho hem fet a 2013-2019, ho vam fer a 1997-2008. Per tant, això confirma, des del meu punt de vista, aquest retorn a la normalitat, amb un avenç que espero que sigui més intens amb els serveis personals que també enllaça amb el passat pre-Covid. Això deixa per més endavant, des del meu punt de vista almenys, deixa per més endavant
un canvi de model productiu en el qual serveis de més valor afegit o més europees d'activitats industrials o de terciàries de més productivitat per persona ocupada, diguem-ne, avanci amb més força. No espero que 2022-2023 es pugui manifestar encara un canvi important respecte del passat. Bé, aquestes són, diguem-ne, les línies filosòfiques que em sembla que permeten entendre millor el que a continuació els explicaré. Aniré relativament ràpid perquè sé que tenen nota de premsa i que tindran la presentació si cal o si els arribem per descomptat els hi faran arribar. I, per tant, des d'aquest punt de vista, m'aturaré només amb alguna transparència que em sembla més substancial. La presentació té tres punts, fonamentalment. Primer, a nivell agregat, que espero, i després, quina tipologia dels llocs de treball crearan les empreses i quin tipus d'ocupats personals, les característiques personals, sortiran més beneficiats d'aquesta recuperació, i un punt final que resumeix tot el que els comentaré de conclusió. Començant per aquesta visió més global, deixin-me tirar una mica enrere la història, perquè té a veure amb el que he comentat de les previsions de la Comissió Europea, que esperen que Espanya creixi el doble aproximadament en ocupació que l'àrea de l'euro. Com podem veure, aquí tenim el pes de, diguem-ne, la participació de Catalunya en el creixement o la caiguda de l'ocupació de l'àrea de l'euro. En el gràfic de la dreta veureu que en les fases expansives, el 97, 2007 o el 2013, 2019, Catalunya, que pesa al voltant del 1,8-2% de l'ocupació de l'àrea de l'euro, ha contribuït o va contribuir amb un pes pràcticament més del doble. Per tant, aquesta és una característica comuna. També és comú que quan cau l'ocupació, com a 2007-2013 o a 2020, la participació de Catalunya hagi estat molt més intensa del que podria atès el nostre pes. Però això forma part, justament, d'aquesta relativa especialització de Catalunya, que no és molt diferent de la d'Espanya, agregadament, en aquestes activitats que jo he anomenat de serveis personals, és a dir, serveis que impliquen una interacció personal molt intensa, que són comerç, hostaleria i restauració, transports i activitats artístiques i recreatives, que a Catalunya, al principi de l'expansió anterior, pesava el 36%, i com podeu veure, França o Alemanya, per fer una comparació, o l'Eurozona, aportaven moltíssim menys. Aquest diferencial de més gran pes de Catalunya d'aquests serveis i menor pes en els països centrals de l'àrea és el que explica que la recessió 2020 fos més forta aquí que el que va ser en la resta de l'àrea de l'euro i també en el cas d'Espanya comparada amb el conjunt de l'àrea de l'euro. Com es va reflectir el xoc de la Covid 2020? Aquí tenen un resum que per mi em sembla substancial. Els serveis van caure un 2,7%, explicant el gruix de la caiguda ocupacional, que és un 2,9%, fonamentalment perquè els serveis privats, personals, aquests d'interacció personals que he comentat abans, comerç, hostaleria, transports i activitats artístiques i recreatives, van caure un 7%, dintre d'ells arrossegats per l'hostaleria i per les activitats artístiques, que van caure per sobre del 10%. Mentre que la resta de serveis privats, i això és important destacar-ho, van créixer, inclús en el pitjor moment de la Covid, el 2020, amb aquest 2,1%. Aquesta contracció de llocs de treball provocada per la Covid es va contenir, com és evident, per tot el desplegament d'una mesura inèdita en el cas espanyol, que foren els ERTO. Així i tot, per tant, diguem-ne, la caiguda de l'ocupació, que van ser de 105.000 ocupats, com veurem a continuació, bàsicament es va limitar, tot i que la taxa d'atur o el creixement de l'atur es va veure limitat al seu entorn, perquè els actius van pràcticament compensar l'augment dels aturats. Hi hauria una sortida del mercat de treball que, en canvi, en el 2021 l'hem vist recuperar. Podem veure en aquesta transferència, a 2021 els actius han més que recuperat la pèrdua de 2020 i l'atur, doncs, lògicament, s'ha vist afectat positivament amb una caiguda prou insubstancial, de tal manera que
Els 105.000 ocupats que vam perdre el 2020 els haurem recuperat globalment en aquest 2021, deixant, com deia abans, la situació com estava en el 2019 i, per tant, permetent, des del meu punt de vista, enllaçar amb aquesta fase que comença en el 2014 i que portava doncs, un ritme de creixement proper als 90.000 llocs de treball a Catalunya per any. Quines són en aquest context les previsions? La nostra previsió és que en promís d'aquest bienni 2022-2023 crearem al voltant de 200.000 llocs de treball. Més en aquest 2022, en què l'empenta serà més forta, amb un creixement de per sobre del 3, algú menys en el 2023, perquè ja haurem recuperat especialment les pèrdues que encara s'acumulen en el sector dels serveis personals que he comentat abans, i com deia, i trobo que és una reflexió molt interessant, com deia Francisco Ribeiro al principi, assoliríem a 2023 una xifra d'ocupació que no havíem vist des de 2007. Per tant, 2007-2008, recuperant el nivell màxim històric mai assolit per l'ocupació en el nostre país. D'aquests 3,6 milions de llocs de treball que estan ja molt lluny d'aquells 2,9 en què ens vam situar en el pitjor moment de la recessió en l'any 2007. D'aquesta manera, comparant, en fi, és un gràfic que els que em segueixen saben que m'agrada presentar, comparant les quatre crisis de mercat de treball dels quals tenim documentació estadística fefaent, que són les dels anys 70 i 80, les dels 90, en fi, la financera i l'última, la de la Covid, com podeu veure, que és aquesta línia verda, la caiguda va ser molt més intensa, la Covid, que no havíem vist en cap de les recessions anteriors, ni la del petroli, ni el sistema monetari europeu de primers dels anys 90, ni la financera, una caiguda que feia pànic, que he de reconèixer, estàvem més que preocupats, això apuntava a una situació molt, molt severa, però després d'això, a partir de l'estiu del 2020, això s'atura i comença un procés de lenta recuperació que a finals de 2023 ja deixaria l'ocupació de les hores per sobre un 5% de la que teníem en el primer trimestre del 2020. I com podeu veure, per tant, és una recessió que és molt més curta, menys profunda, tot i que al principi va ser molt més severa. Bé, quina traslació sectorial i dintre dels sectors, quins llocs de treball esperem que més es creïn? He fet l'esforç d'intentar fer previsions per les principals característiques dels llocs de treball, que em sembla que és un element que porta una capacitat, diguem-ho així, analítica més profunda. En primer lloc, el canvi, teniu aquí el balanç de 2020-2021, que he comentat abans que la pèrdua del 2020 l'hem recuperada totalment el 2021, això es veu clarament en el gràfic de l'esquerra, però permeteu-me destacar com en els serveis personals aquesta caiguda del 7% del 2020 ha estat substituïda per un creixement menor el 2021 i això és el que apunta a millores possibles en el 2022 de manera més intensa. Però globalment el conjunt de l'economia es recupera i els serveis agregadament creixen amb força en aquest 2021, de tal manera que aquest és un aspecte que també està sota de les previsions 2022-2023, accentuem encara una mica més aquella terciarització de l'economia catalana que ha sigut marcadíssima des de finals dels anys de l'expansió dels 2000 i sobretot després de la crisi de 2012, a partir d'aleshores la pèrdua de l'ocupació de la construcció i la pèrdua industrial no es recuperen i en canvi la terciarització va omplint espai fins a aquest 75,3% de finals del 2021, que és una xifra realment supera aproximadament en 10 punts la mitjana de l'àrea de l'euro. En aquest context sectorial, les previsions per 2022 a 2023 apunten a un creixement. Són tasses anuals, per tant, aquest 3,8% de serveis personals
és un 3,8 per 2022 i un 3,8 per 2023, encara que no són idèntics, però la taxa anual és d'un 3,8, molt per sobre de la mitjana agregada, que és del 2,9. Per què? Perquè justament, com hem vist abans, aquests serveis personals havien crescut el 2021, però menys intensitat que la resta del terciari, destacant en aquest creixement especialment l'hostaleria i les activitats artístiques i recreatives. Mirant el conjunt dels grans sectors, la indústria també creixeria un 3, la construcció creixeria moderadament i els serveis amb aquest 3%, que són xifres realment importants. Tanmateix, si passem aquestes tasses a valors, que potser són més clars per comprendre's, els 200.000 llocs de treball que es poden crear entre 2022 i 2023, i arreu d'aquests 100.000 per any, doncs el terciari en crearia al voltant de 75.000 per any, i la construcció el resta, i dins d'aquest terciari els serveis personals contribuirien amb aquests 50-80.000 dels 200.000 en total, aportant un creixement substancial per la resta del terciari. Dit això, què vol dir en termes de l'estructura ocupacional del país? Bé que continuaria el creixement del pes dels serveis, i si ho comparem amb 2019 de manera molt marcada, i és important aquesta comparació amb 2019 perquè 2019 formava part d'aquesta onada que he comentat abans de forts creixements entre 2014 i 2019, entre ells dels serveis personals i del conjunt del terciari, assolint en principi a finals de 2023 aquest quasi 76% de tota l'ocupació ubicada en l'àmbit terciari. De l'àmbit dels sectors, davallem una mica els llocs de treball que es crearan. Permeteu-me primer mostrar què va passar 2020 i 2021. Les xifres que teniu en aquestes gràfiques que ara veureu no són exactament 2020 i 2021, sinó que són del quart trimestre del 2019 al quart trimestre del 2020 i del quart trimestre del 2021, del 2020, perdoneu, al quart trimestre del 2021. És a dir, agafant 2 anys sencers per tenir part de tota la Covid, tota la recuperació. Si mirem la situació professional, la primera característica dels llocs de treball que es van destruir el 2020 o es van crear el 2021, la pintura, la foto que emergeix és molt evident. Els assalariats s'emporten el gruix de la caiguda, amb aquest 4,4 de caiguda. Els serveis globalment, però particularment els assalariats temporals, que són els que recobreixen amb aquest 11%, mentre que els no assalariats aguanten una mica més amb aquest 1,4% globalment. En el 2021, que és el gràfic de la dreta, la recuperació en aquest període que acaba el quart trimestre del 2021 és del 4,8. El que tenim és un creixement molt més fort d'assalariats indefinits, amb aquest 6,5%, mentre que els temporals inclús van continuar una certa reducció. Segona característica destacada de la Covid i del 2021, per preparar el que veurem com a prediccions, que ha passat a la jornada. A la jornada hi ha hagut la crisi, gràfic de l'esquerra, un ensorrament de la jornada parcial, caiguda del 9%, i un augment prou notable del que és l'anomenada subocupació, és a dir, quan es pregunta a l'EPA a cada persona si vostè treballa X hores, voldria treballar més hores? I si diu sí, voldria treballar més hores, la resposta a aquesta pregunta porta, però no pot. Si no pot treballar més hores, es considera subocupat. I aquesta resposta de que amb una crisi augmenti la subocupació és estàndard. Això ho vam veure de manera espectacular a la crisi financera i en aquesta no és diferent, més encara en aquesta en què les reduccions de jornada han estat la norma per intentar contenir la pèrdua d'ocupació a l'espera que la Covid passés. Les jornades llargues, la de 40 i més hores, que és la més important, van perdre el 3,2 i la subocupació, com he dit, va créixer. Què va passar el 2021? El negatiu d'això. La subocupació s'enfonsa espectacularment, augmenta moltíssim la jornada completa i particularment la de 40 i més hores i continua la reducció de la jornada parcial perquè en una fase de recuperació probablement els individus intenten ingressar el màxim possible. Finalment, la tercera característica, tipologia dels llocs de treball. És a dir, es tracta de
Els va destruir el 2020, eren de treballadors no qualificats, eren de professionals o tècnics, eren de treballadors qualificats. En fi, això és un resum en quatre grans categories de les 99 que la Classificació Nacional d'Ocupacions mostra. Em sembla rellevant aquesta transparència, perquè si veieu el que va passar a la Covid, professionals i tècnics, que és una xifra que no és menor, això són globalment 1,2 milions de llocs de treball, és a dir, al voltant del 35% de tota l'ocupació, aquests pràcticament no van notar la Covid. Lògicament, en aquests professionals i tècnics tindríeu una part molt substancial o el gruix de tots els ocupats que podien fer teletreball o que estaven a la funció pública i que podien també teletreballar. Per tant, aquí tenim aquests dos mons entre els que es van veure afectats per la Covid, que són els treballadors qualificats i sobretot els no qualificats, que és una xifra menor, són un 10% del total, però van créixer moltíssim. Però els treballadors qualificats, que van caure el 4%, són el gruix de l'ocupació del país, més del 50%, i van caure en força perquè aquí sí que la capacitat de teletreballar doncs era molt, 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 molt més baixa que en el cas de professionals i tècnics. En canvi, 2021, de nou, el negatiu, en fi, o la reversió d'aquesta caiguda del 2020 amb un molt més gran creixement de treballadors no qualificats i qualificats i creixements forts, però no tan elevats a professionals i a tècnics. Bé, d'aquestes tres categories, tipologia de l'ocupació, jornada i llocs de treball creats, què esperem per al 2022-2023? En termes de tasses, perquè després hem de veure els valors, perquè cada una d'aquestes categories tenen un pes sobre el total de l'ocupació molt diferent, els assalariats són els que més creixerien, amb aquest 3,4% en promig anual, en tassa anual cada any, per entendre's. Mentre que els no salariats creixerien molt poc, 0,7% anual, aquesta seria una característica estàndard de les recuperacions, com en les crisis creixen més els no salariats quan cauen els assalariats per motius de, diguem així, de convertir-se en autònoms, llocs de treball que es perden i per no intentar mantenir-se en lloc de treball doncs augmenten els autònoms. En tot cas, a les pensions succeeix el contrari, i aquí ho teniu amb aquest augment doncs, del 3,3% dels assalariats o del 0,7% anual dels assalariats. Entre els assalariats, els temporals creixerien més en aquest 5% i els indefinits al voltant del 3%. Ara veurem els valors, perquè aquest 3% de valors amb indefinits són el gruix de les noves, dels nous llocs de treball, perquè pesen molt més els indefinits, lògicament, que els treballadors temporals. Assalariats, els indefinits són el 78-79% del total, per tant, encara que creixin menys, aportaran molta més ocupació. Amb el que és la jornada, caiguda de la subocupació, continuació de la caiguda de la subocupació, perquè totes les fases expansives, això ho hem vist, i no ha de ser al contrari, hi ha molta gent que vol treballar més hores, és el que vol dir estic subocupat i, per tant, si hi ha creixement econòmic i hi ha creixement de l'ocupació, hi ha demanda de treball suficient, doncs la subocupació ha de caure en força. La jornada parcial s'ha de recuperar, creix forta, però també pesa poc en el conjunt del que diguem, pesa relativament de manera molt modesta. I, en canvi, les jornades més rellevants, les de menys de 30 hores o les de més de 40, aquestes creixen al 3 i escaig, que són xifres certament importants. Finalment, respecte de la tipologia dels llocs de treball, els no qualificats, que són els que havien caigut més, són els que més avancen, però ara ho veurem en valors absoluts. El que és important per mi és veure com els tècnics creixen més i professionals i treballadors qualificats creixen una xifra certament important. Aquí ho teniu en valors, la traducció d'aquestes tasses. Eh? Diem, això són augments mitjos en milers, eh? Per tant, sí, són 200.000 llocs de treball en total, per tant, això és la mitjana dels dos anys. Els assalariats creixerien quasi 100.000, perquè els no assalariats aportarien 4.000 exactament. Aquí veieu com els indefinits aporten el gruix. 65.000, que si multipliquem per dos, són 130.000 dels 200.000, són 130.000 llocs de treball d'assalariats en contracte indefinit.
En termes de jornada, de nou, la jornada de 40 més hores és la que s'emporta el gruix, aquest quasi 70.000 nous ocupats, que serien, per tant, 140.000 dels 200, mentre que la jornada parcial creix, però ho aporta relativament menys, igual que la jornada de 30 a 39 hores. I, finalment, quan trasladem aquelles tasses de creixement en termes de la tipologia dels llocs de treball, els treballadors qualificats aporten els 50.000 llocs de treball per any, 100.000 en total, professionals 50.000 en els dos anys i tècnics uns altres 25.000. Per tant, els treballadors no qualificats, encara que recordeu que creixien al màxim, doncs aporten una xifra modesta de la nova ocupació. Passant ja a l'última part de la meva presentació, quines característiques individuals seran les més beneficiades d'aquesta recuperació? També l'esquema que tinc a continuació és molt similar a l'anterior. Primer us presentaré què va passar la Covid i la recuperació de 2021. I permeteu-me destacar que la recuperació de 2021 ha estat important i de fet, 2022 i 2023 són la continuació d'aquesta recuperació. Amb sexe, origen i algunes altres característiques a nivell educatiu que ara veurem. En primer lloc, a la Covid va haver-hi un efecte una mica superior en dones i sobretot en immigrants, i a la recuperació 2021 va ser més intens una mica superior en homes i molt més intens en immigrants. En termes d'edat, aquest gràfic, el que aneu seguint els meus treballs, en fi, l'haureu vist més d'una vegada perquè les edats més joves són les que han patit amb més força el xoc de la Covid, mentre que les edats, diguem-ne, per sobre dels 34, tot i que van tenir reduccions d'ocupació, però algunes d'elles, com les de 55 a 66, van créixer inclús en plena Covid. I en el 2021 hi ha una recuperació prou forta relativa dels joves, intensa però menys forta dels de més edat. I finalment, per nivell educatiu, també una trajectòria estàndard. El Covid afecta substancialment més els ocupats amb baix nivell educatiu. Els ocupats amb nivell mig inclús van augmentar la seva ocupació, mentre que els de nivell alt van reduir-la moderadament. I en el 2021 és de nou una accentuació d'aquestes tendències, amb una forta recuperació dels de nivell baix, però sobretot dels de nivell mig, que són el gruix de l'ocupació del país. Bé, amb aquest rerefons del 2021, què esperem per al 2022? I el 2023, bé, esperem que en dones es recuperi aquella tendència de creixements més intensos a l'ocupació que els homes. Lenta i, per tant, intenta la convergència. Penseu que en aquests moments les dones aproximadament representen el 47% dels ocupats, o 48%. Aquesta tendència cap a l'equiparació sembla que es mantindrà a 2022 i 2023. Malgrat que continuarà, diguem-ho així, amb un més gran creixement l'ocupació dels de més de 35 anys, també és destacable, i per mi molt, aquesta recuperació forta de l'ocupació dels més joves. Això és no ho havíem vist en el període 2014-2019, només ho havíem vist en els de 30-34, ara això sembla que s'eixampla, i per tant, en fi, diguem-ne, podem esperar que la taxa d'atur d'aquests joves es redueixi de manera significativa en aquest procés de recuperació. I a nivell d'estudis, jo crec que és més que destacable que el creixement més elevat sigui amb el nivell d'estudis alts, en aquest 3,5%, i per descomptat en termes relatius també amb immigrants. Ara bé, en termes absoluts, els homes encara porten alguna cosa més, 50.000 llocs de treball per any. Els de 35 a 66 anys, 75.000 per any, 150.000, perquè pesen el 75% de tota l'ocupació d'aquesta franja d'edat. El creixement absolut és creixent amb el nivell educatiu i, finalment, tot i aquell més gran creixement relatiu dels immigrants, el més de 110.000 20.000 llocs de treball són generats per natiu. Dit això, i amb això acabo i passo a les conclusions ja ràpidament, quina tassa d'atur podem esperar? Aquí sí que no m'he atrevit a fer una previsió. El que he simulat és l'ocupació, ja l'he prevista, i llavors faig diversos escenaris de què passaria amb la tassa d'atur segons creixés l'activitat.
perquè aquí això no ho sabem. Simplement perquè és possible que aquest creixement de l'ocupació refaci de nou els fluxos migratoris cap a Catalunya i, per tant, assistim a un fort creixement dels actius i, segons creixin els actius, entre l'1 o el 4%, o entre el 0 i el 4%, doncs la tassa d'atur, que el 2021 era de l'11,7, doncs podria acabar el 2023 en el 7 o el 10. Però bé, aquestes xifres amb diferents tasses, amb diferents ritmes de creixement dels actius, suggereixen que a final de 2023 la tassa d'atur a Catalunya hauria d'estar entre el 7,5 i el 8,5. Les xifres ja comencen a ser galdoses i molt atractives. Per ubicar aquest creixement dels actius, simplement us he posat al principi del gràfic, està en blau, però no es veu perquè només és 0,0, l'augment anual dels actius 2013-2019. Va ser de 0. Si fos així, la tassa d'atur cauria al 6,6, jo crec que no, jo crec que tindrem hi ha una entrada d'inactius en el mercat de treball i probablement immigrants vinguin de fora i, per tant, que és el més probable és que se situï entre el 7 i el 8. Les conclusions ja les he anat avançant totes i, per tant, em permetreu estalviar-les. És un creixement fort, hi ha un creixement del 2,9% anual acumulatiu, és important, 200.000 llocs de treball en total, reforçarà el viatge terciari i reforçarà parcialment el viatge dels serveis privats, diguem els que tenen més contacte amb les famílies, dels quals destaca el creixement del comerç i de l'hostaleria, i el comerç tot i el canvi tecnològic que està existint. I aquest creixement o aquesta aportació més substancial de salariats indefinits, de 40 i més hores i qualificats, i de més grans, de 35 i més anys, a nivell alt de formació i nascuts a Espanya i una tassa d'atur que he comentat fa un instant. Dit això, en fi, jo ja no puc afegir més. Estic a la vostra disposició, com sempre, per intentar respondre a les preguntes que vulgueu formular. Muchísimas gracias, profesor. No puedo decir más, pero todo lo que ha dicho hasta el momento. Muchísimos datos, esas expectativas de generación de empleo por sectores, por perfiles, esas buenas expectativas también de descenso en tasas de desempleo. Os animo de nuevo, como bien anunciaba también el profesor Olive, por favor, a que utilicéis el chat tanto para formular vuestras cuestiones como para levantar la mano si preferís vosotros mismos hacer cualquier tipo de cuestión tanto al profesor Josep Olive como a Francisco Ribeiro, que también nos está escuchando y nos estará atendiendo unos minutos más. Me recuerda al equipo de comunicación que a su vez os transmita que todo el material debéis tenerlo ya en vuestros correos electrónicos y si no fuera el caso, por favor, decidnos. Tenéis nota de prensa, tenéis la presentación que acaba de hacer el profesor Olive y si por lo que fuera cualquiera de las cuestiones que se traten ahora no resuelven vuestras dudas, contactad con nosotros, por favor, porque os haremos también de trámite para que podáis hablar directamente con los portavoces. Mientras llegan esas primeras cuestiones, hay una primera formulada muy comedida y voy a pedir tanto al profesor Olive como a Francisco Ribeiro que me hablen de ella. ¿Cómo lo ven? Voy a tomarme la libertad, compañero, de formularla un poquito más extensa, ¿vale? Nos preguntan, ¿qué impacto prevemos que los fondos Next Generation tengan tanto en la parte formativa y añado, y por tanto también en esa generación de empleo? Remito en primer lugar la cuestión a Francisco Ribeiro y luego se la pasamos al profesor Olive, si me permitís. Muchísimas gracias. Gràcies, Maria. Bueno, jo crec que conceptualment a idea dels fons europeus està per a dar aquest salto qualitatiu que necessitem com a país. És a dir, l'impacte clarament està en l'upskilling o reskilling necessari perquè el país continuï a ser competitiu. És a dir, aquest és el fundament idoni, el fundament, diguem, d'aquell que és el concepte digamos, los fondos europeos, en este caso la parte formativa, ¿no? Que tiene un pilar o un eje que es crítico referente a esa cualificación y recualificación del empleado o del colaborador o del individuo en España. Esto, por consecuencia, si empezamos a analizar otro tipo de países en que del cual la parte formativa y la cualificación del empleado es considerablemente superior a la de España,
vemos que as taxas de criación de empleo son tamén superiores en esses países. Entonces, no final, isto é unha rueda en que nos próximos anos teremos que ver a que nivel España irá jugar, en que nivel de competitividade queremos estar, que nivel de atracción ou magnetismo iremos ter en termos de atracción de empleo ou atracción de inversión estrangeira en España. Pero isso vai depender muito do tipo de profissional que iremos ter e o tipo de qualificação que vamos estabelecer. Então, para mim, os fundos europeus são uma oportunidade única que a Espanha tem para se reposicionar de uma forma distinta, de ter um mapa de talento bastante diferente do que tem hoje. E, de verdade, se queremos que o país tenha um nível de competitividade com o resto das economias europeias ou com economias asiáticas ou com outro tipo de economias, pois o caminho é este, quer dizer, não há outro. Caso contrário, se isto não ocorra, pois eu creio que as consequências são perfeitamente claras. Estamos num momento, para mim, crítico, e não sei até que ponto, por vezes, há uma consciência coletiva do nível de criticidade que enfrentamos como país. De minha parte, é isto, Maria. Yo creo que queda bastante claro ese sentimiento de urgencia. Profesor, ¿cómo lo interpretamos desde el punto de vista numérico y de previsiones? A ver, las previsiones, el impacto de los Next Generation están implícitos en estas previsiones porque están implícitos a su vez en las expectativas de crecimiento que maneja la Comisión Europea o que manejaba ayer el Fondo Monetario. Crecimientos por encima del 5%, una vez casi, bueno, todavía te falta algo para recuperar el PIB de 2019, te falta algo, pero digamos, estás en ese proceso, una vez ya has reabsorbido una gran parte del choque. Digamos, crecimientos por encima del 5%, como espera la Comisión para 2022, o por encima del 4% para 2023. Bueno, hace muchos años que no los vemos, y cuando los vimos en los 2000, pues eran porque había el motor de la construcción residencial ahí en marcha, ¿no? Por tanto, los Next Generation están ahí detrás, de la propia previsión de ocupación vinculada inevitablemente a las previsiones de PIB. Respecto a la transformación más de fondo que apuntaba Ribeiro sobre el mercado de trabajo español, yo coincido totalmente. Es decir, España es un país que, como hemos visto, y Cataluña, en vista de una gráfica que Cataluña tenía un pes dels serveis personals que superàvem 10 punts a la mitjana d'Alemanya o de França, i si veiéssim regions comparables com Baden-Württemberg o Baviera o Vèneto, doncs les diferències encara serien sensiblement substancials. Dic que amb aquest pes d'aquesta ocupació, la transformació a la qual apuntava en Ribeiro, que és del tot imprescindible, serà lenta. Jo crec que aquests propers 2 anys, espero que les inversions posin en marxa el procés de transformació, però serà una transformació que implica, com deia ell, una tasca de reskilling i d'upskilling i diguem, de millora de la formació dels joves que encara no han entrat al mercat de treball i dels que estan al mercat de treball, que no és simple ni és immediata. Per tant, el país hauria d'estar molt amatent durant tota la dècada per transformar el país en el que volem, diguem, ser competitivament en aquesta economia global tan competitiva, aprofitant els Next Generation com un impuls. Però no vindrà immediatament i vindrà, dependrà molt de com siguem capaços nosaltres de fer aquesta transformació en la formació de les persones. Profesor, tenemos un par de cuestiones que además pretenden ahondar en esto que usted anticipaba, pero voy a permitirme saltar a la actualidad. Ayer conocíamos datos de previsión del FMI, siguen estando altos los datos de inflación. Profesor, ¿habría alguna revisión de estos datos? ¿Los tenemos contemplados ya? Incluso incorporando el elemento reforma laboral que también se ha enunciado al inicio de la presentación, nos preguntan cómo podría afectar. A ver, si te repasas lo que diu ahir el Fons Monetari Internacional, bueno, rebaixa les previsions de l'economia global i rebaixa per descomptat una mica les de l'economia europea, però nosaltres ens continua, Espanya en el seu conjunt, la continua situant en un creixement per sobre del 5%.
són creixements, com he dit abans, que no estem acostumats a veure. I si es complís la previsió del fons i la nostra ocupació, seria un creixement de la productivitat per persona ocupada de més de 2 punts per persona, que això jo crec que no ho hem vist des dels 70, quan la indústria a Catalunya doncs, pesava més del 45% de tot el valor afegit del país. Per tant, les previsions d'ahir del fons jo crec que apunten a que aquest any 2023 ha de ser relativament fort, especialment perquè el fons les ha tretes en un moment en què comença a incorporar-se en les previsions que la inflació serà més dilatada o més persistent del que inicialment s'havia previst i que, per tant, no serà fins a partir de l'estiu que començarà a baixar. Bé, diguem-ne, no altera en absolut el to general d'aquestes previsions. Una altra qüestió són altres fenòmens que jo he comentat, com els geopolítics, que aquí podrien generar doncs, sustos o sorpreses negatives molt més intenses, o si la Reserva Federal americana comença a pujar tipus doncs, com alguns dels seus governadors demanen, 4 o 5 vegades aquest any i un ritme molt ràpid, doncs això acabarà afectant-nos. Però la inèrcia que portem del 2021 i els Next Generation i ara, al final de la pandèmia, apunten a un 2022 i 2023 clarament positius. Nos quedamos con el mensaje positivo, desde luego. Voy a hacer esta pregunta doble. Primero voy a consultarle a usted, profesor, ya que le tenía en pantalla, pero luego voy a pasarle a Francisco Ribeiro desde la perspectiva también empresarial. Nos piden que pongamos en contexto los datos que presentamos hoy de Cataluña frente al general de España y evidentemente también lo podemos extrapolar a Europa. ¿Hay alguna de las diapositivas que el profesor enunciaba hoy en la presentación que hablaba de ese contexto? Quizá lo que nos piden es que lo pongamos en términos de bueno o malo, de mejor o peor. ¿Cuál sería el comportamiento de la economía catalana versus ese conjunto de España o incluso europeo? Le pregunta a usted primero, profesor, y luego, para concluir, se lo paso también la pregunta a Francisco Ribeiro, también en contexto de la expectativa que Manpower Group podría tener para ese comportamiento de generación de empleo. A ver, tinc previsions per al conjunt de les comunitats espanyoles i el que emergeix és que el creixement de 3 comunitats, i per aquest ordre, Madrid, Catalunya i el País Basc, és més intens que la mitjana. I, per tant, a finals del 2023, Madrid hauria, si les meves previsions són encertades, Madrid hauria guanyat, respecte del 2019, al voltant de 4 dècimes en el conjunt de l'ocupació espanyola, des del 15,7 al 16,1, que és molt, certament, perquè ha crescut més també l'any de la Covid, o va aguantar millor i va recuperar millor el 2021. I Catalunya i el País Basc guanyarien aproximadament 1 dècima. Catalunya es quedaria amb el 17,5 i el País Basc amb el 4,8. Llevat d'aquestes 3 comunitats, Madrid, Catalunya i el País Basc, la resta creixen, però creixen menys que la mitjana. Per tant, jo diria que aquesta recuperació molt intensa de l'ocupació apunta que beneficiarà més en aquests àmbits territorials. Des del punt de vista empresarial, les perspectives també de generació d'empleo en quant a lo que estem veient també en el mercat, des del punt de vista de Manpower Group, per favor, Francisco. Bueno, yo diría más de nosotros hemos insertado un barómetro en nuestro tipo de actividad que nos permite entender por veces el comportamiento de una forma casi predictiva o diría anticiparnos siempre a alguna situación que pasa en términos económicos, el sector en que nosotros operamos, tenemos esa sensibilidad de entender si algo va bien o algo va mal. Y yo puedo decir, además de lo que el profesor ya ha comentado, es que nosotros, en la perspectiva de nuestro propio negocio, vemos que Cataluña empieza a tener un nivel de recuperación, un nivel de atracción bastante saludable comparado con otros indicadores o otros momentos del año pasado que no vimos ese, digamos, ese indicador tan positivo. La perspectiva de nosotros, pues yo considero que hay condiciones, bueno, vamos a ver
como bien o mismo, todo depende de muchas circunstancias que pueden pasar durante el año, estamos empezando, pero todos los indicadores son bastante positivos que tenemos y que estamos manejando, desde la oferta y el crecimiento de pedidos en Cataluña se empieza a ver de una forma ya bastante consistente. Ya no en sectores que podrían ser aparte, digamos, de hostelería, vemos ya el sector industrial y servicios y parte logística también creciendo, y eso pues, no, nos dice, si nada raro pasa, pues esa tendencia continúa, será una tendencia de crecimiento y una tendencia bastante positiva. Sectores estratégicos, además, como vemos, para la economía, evidentemente catalana, pero también para todo el país. Se nos queda alguna cuestión, pero veo que los compañeros de momento no nos transmiten ninguna nueva. Las que tenemos creo que han quedado más o menos resueltas y además estamos justo sobre la hora. Así que voy a aprovechar con esto, este último minutito que nos queda de conexión para pedirles tanto a Francisco como al profesor Olivé una conclusión, un titular, como solemos hacer los periodistas, que esto nos gusta mucho. Si tuviéramos que quedarnos con una sola palabra, con una sola idea de la presentación de esta mañana, ¿con cuál nos quedaríamos? Y ya concluimos. Francisco, por favor. Bueno, yo no quiero ser muy repetitivo en esto, pero yo diría que el titular, sin duda, es primero, es las proyecciones y las previsiones que estamos pasando y volviendo mismo, no es un tema de euforia, de optimismo. Yo creo que se ha demostrado trimestre a trimestre que la creación de empleo en España ha ultrapasado expectativas. Yo creo que 2022, juntamente con la reforma laboral, que tenemos que entender el impacto también que va a tener en la realidad, pero creo que en el final hay todo un conjunto de fuerzas, desde los fondos europeos que serán críticos e importantes, pero no quiere decir que tenga un efecto inmediato, esto va a demorar, pero es importante que haya, porque es un tema también casi sintomático de pensar que hay inversión y que hay pues, cash en el país. Yo diría que 2022, sin duda para nosotros, entendemos que es un año de crecimiento de empleo y un año de crear bases para que tengamos un país mucho más competitivo. Francisco, profesor, y con esto concluimos. ¿Cuál sería para usted el titular o la gran idea? El titular para mí sería claramente retorno a la fase de expansión 2015-2019. Literalmente, es lo que creo que va a pasar. A partir de 2023, luego con los Next Generation en marcha, ya profundizando, y probablemente asistamos, espero que asistamos a un cambio hacia actividades de mayor valor añadido, pero de momento, en este proceso 2021, que ya ha pasado, 2022 y 2023, es revertir a la situación pre-COVID con un peso grande de los servicios personales privados. Y ahí esperemos que, mientras tanto, la Next Generation y el upskilling, el reskilling que mencionaba Francisco Ribeiro, vayan haciendo su trabajo y podamos ir, digámoslo así, reduciendo el peso de esos servicios hacia valores más acordes con los de nuestros socios europeos. Estas ideas. Muchísimas gracias a ambos por acompañarnos esta mañana. Y a vosotros, compañeros de prensa, de nuevo, millones de gracias por dedicarnos esta hora. Compartiremos toda la información si no lo hemos hecho ya. Y desde luego, seguimos a vuestra disposición para aclarar cualquier duda, cualquier comentario o si queréis incidir en cualquiera de las cuestiones que se han tratado esta mañana. Gracias a todos. Nos vemos muy pronto.